L'elecció sempre és una segona volta de les anteriors i una primària de les següents. Això és inevitable, passa en tots els països, en totes les eleccions. La gent vota moltes vegades en clau de castigar qui governa o de premiar qui vol que governi. I les europees es presten encara més que altres tipus d'eleccions perquè Europa encara no és un poder potent, no recapta cap impost, no decideix sobre la nostra vida com ho fa, per exemple, un ajuntament o un govern regional o estatal. Per tant, les europees encara es presten més a fer un vot exòtic, un vot de protesta, un vot simbòlic, un vot no tan pragmàtic com fem altres vegades. Des d'aquest punt de vista, doncs, a les eleccions europees del mes de maig va passar una cosa que no havia passat mai a Catalunya, i és que els dos primers partits que van quedar primer i segon lloc a les eleccions a Catalunya, amb una participació del 50% del cens quasi, van ser dos partits que impulsen el procés polític. I en el cas de Barcelona Ciutat, la tercera força va ser Iniciativa per Catalunya, que és un altre partit també que impulsa el procés, que mai abans havia quedat tercera en unes eleccions a la ciutat de Barcelona. Per tant, això ja està dient que les eleccions europees van ser també unes eleccions fetes en el context del procés nacional que viu Catalunya, i en aquesta clau ha sigut interpretada pels mitjans internacionals. A mi em va agradar, perquè jo era el qui encapçalava la candidatura i per tant ens va fer molt de goig guanyar aquelles eleccions. El que passa és que nosaltres vam insistir en una cosa en la qual encara insisteixo ara. El que era molt important era que aquells partits que volien anar cap al 9 de novembre traguessin bons resultats, oi? I per tant també em vaig alegrar del bon resultat que van fer Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya Verds. Però, esclar, encara vaig quedar més content del nostre, del resultat d'Esquerra Republicana i de Nova Esquerra Catalana.